Terrassa és de les poques ciutats de Catalunya que pot gaudir de tenir un parc central al mig de la ciutat. És el Parc de Vallparadís. El Parc de Vallparadís és un torrent que hi havia a les afores de la ciutat en aquell moment, que comença el 22 de juliol i acaba a Can Jofresa. Són 2,5 quilòmetres de torrent. Aquest torrent, fa un milió d'anys, era l'antiga conca de la Riera de les Arenes. Fa milers d'anys que es va desviar per on passa ara i el torrent de Vallparadís va quedar com un torrent al mig, allà a un cantó de la ciutat. Cap a l'any 1915, és a dir, al segle XIX, es va poder fer el salt a l'altra banda. Es va fer el pont del Passeig i, a més del pont de Sant Pere, es va poder fer la carretera de Castellar i així es poder passar a l'altra banda. El parc, a poc, va anar quedant al centre de la ciutat. Va ser el 1985 que es va fer el disseny actual de parc. Es tracta d'urbanitzar el que era el parc, la fondalada que hi ha, com a jardins i com a parc. El torrent era el torrent de Vallparadís més el torrent Montner, però la gent dels costats, per diferenciar cada lloc on teníem, per exemple, on tens l'or, doncs el tinc al torrent de les Bruixes, el tinc al torrent Montner, el tinc al torrent de les Hortes Velles. Tot això era el torrent de Vallparadís en general, però per diferenciar on tenien l'or, cada tram tenia un nom. Quan es va fer el parc, es va dividir també en diferents zones. El 2005 es va inaugurar el tram que hi ha entre la carretera de Montcada i Can Jofresa, és a dir, 3 trams. 2 es van inaugurar, que són les Hortes Velles i la Font d'en Sagrera. Ara queda l'últim tram que s'inaugurarà, que és el molí de Basea. Ara també s'inaugurarà el tros de les Hortes dels Frares, que es va desfer per poder posar el tren dels ferrocarrils de Catalunya. Per tant, ara torna a estar tot el parc quasi complet.